El Teatre de la Sala Mozart acollirà aquest diumenge el 50è aniversari, el 50è concert de Nadal de l'agrupació sardanista de Calella amb la Cobla Montgrins sota la direcció del Jordi Molina. Mercè Arnigas, de l'agrupació sardanista, què tal, Mercè? Molt bon dia. Bon dia. Un concert que arriba en plena pandèmia amb un munt de restriccions, Mercè. Sí. Us ho ha pogut fer bé o no? Bueno, intentarem, pues, seguint les normes que hi han, fer tot el millor possible. En principi, ara, aquests primers dies, aquest dissabte que va fer, hi va haver-hi la primera venda d'entrades, així, anticipada, doncs teníem un 50% de l'aforament. Si això canvia, potser arribarem a un 70%, però bueno, en totes maneres seguirem les normes que ens vulguin oferir. Bueno, en qualsevol cas, vosaltres no, tampoc no ho feu per guanyar diners, això? No, en realitat no. Vull dir, és una cosa que porta molts anys a Calella, que Calella amb les sardanes, amb els concerts i el que sigui, ha sigut un referent molt important, almenys ho notes quan vas amb els altres llocs i així. I, bueno, pues és seguir això, oferir pels nostres ciutadans, pues, a veure, un concert que porta molts anys aquí a Calella i, bueno, i seguir la nostra línia de l'agrupació. I tot plegat sota la batuta, sota la direcció del músic Jordi Molina, qui em sembla que ja puc veure. Hola, Jordi, què tal? Bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Què dieu als músics de la Montgrins? Bé, diem una mica el mateix, bueno, molt contents, evidentment, de fer aquest concert, i diem exactament el mateix que diem tots els músics d'aquest any, no? Que, ostres, malauradament, doncs ha sigut molt complicat per a tothom, però per a la gent de la música o la cultura en particular, jo crec que ha estat especialment dur, no? Especialment dur perquè, en certa manera, és un ofici, ja no solament del músic, actor, tota la gent que es dedica a la cultura, on aquest país sempre ha estat una mica precari, i clar, en situacions tan extremes com aquesta, doncs el problema es multiplica i es fa palès molt més clarament. Jo, abans de començar, evidentment, volia fer un agraïment a l'agrupació de Calella per, bueno, per aquesta tossuderia i organitzar el concert, i perquè ens hem trobat nosaltres aquest any que clar, davant la incertesa hi ha hagut molta gent, sobretot ajuntaments, que això encara sap més greu perquè és diner públic, no? Ajuntaments que s'han tirat enrere o han desprogramat amb moltíssima anticipació, sense saber exactament, bueno, una mica curant-se en salut, i han deixat una mica de la mà de Déu tot el sistema cultural del que molts vivim i estem integrats en ells. Sí, sí. Escolta'm, Jordi, el concert d'aquest diumenge, com l'has estructurat? És un concert de sardanes amb tocs nadalencs? O què és el que hi sentirem? Sí. El concert, quan estàs en aquestes dates, evidentment sempre ha de tenir un toc o una especialitat. Te'n val a dir que el concert de Calella sempre el preparem especialment al nivell de repertori, el treballem molt anticipadament, en aquest cas, ja fa un temps que amb la Caral, doncs, treballem, mirem de fer un programa adequat, i bàsicament hi ha això, sardanes, des de clàssiques fins a contemporànies, també alguna obra que no és específicament sardana, perquè hi hagi també una mica de tot, una mica d'un exemple de música per cobla, i també hi ha alguna cosa que té a veure amb les dates i que estem vivint al voltant de Nadal, no? Uh-huh. Crec que és un programa molt, molt variat, i crec que la gent que s'acosti, bueno, podrà veure una mica un exemple del que s'ha escrit i el que s'escriu per la cobla en l'actualitat. Un concert que enguany celebra la 50a edició. Imagino, sí, que, i amb la Montgrins, quants anys? Pues bastants, no moltíssims, ho sé, ara no t'ho podria pas dir. Es va començar amb la principal de la Bisbal, però en principi després, bueno, també hi ha molt bona relació amb els Montgrins, que hi han hagut sempre, bueno, hi han estat a la nostra plec i amb altres coses de Calella. Llavors també es va decidir, pues, canviar una miqueta de tant en quant, i des de, jo crec que fa bastants anys. No us puc recordar aquests moments. Fa molts anys, i això requereix, Jordi, ser una miqueta original per no caure una miqueta en el mas de lo mismo, no? Sí. Clar, ens trobem amb això. Normalment hi ha una fidelitat sempre a les cobles aquestes punteres, no? Les històriques tendeixen a
a tenir una sèrie de llocs o ciutats o, amb les que sovint hi tornen, no? I llavors, clar, estàs obligat, no pots deixar-te anar i repetir, sinó que intentes buscar doncs una curiositat amb la programació, amb exigir-te tu mateix, i sí, és la... per una banda, les orquestres i cobles grans de tota la vida tenim això, no? Que gràcies a tota aquesta trajectòria tens una clientela, una fidelitat a pobles i llocs on repeteixes sovint, però clar, això t'obliga a estar al dia, a exigir-te tu mateix, i nosaltres, de fet, és el que ens agrada també, no? Vull dir, com a músics el que volem és que la gent estigui contenta, que estigui contenta d'escoltar-te, i sí, sí, procurem variar el repertori i exigir-nos a nosaltres els primers. Sí. Doncs aquest diumenge, a partir de les 6 de la tarda a la Sala Mozart, les entrades les podreu comprar aquest dissabte, de 6 a 8 del vespre també a la taquilla de la Mozart, o bé, una estoneta abans del concert, sempre i quan en quedin. Per tant, si us voleu curar amb salut, hi aneu dissabte a la tarda. Mercè Arniges, gràcies, que vagi molt bé aquest concert. Molt bé. I Jordi Molina, gràcies també per aquesta estoneta de ràdio amb nosaltres, i endavant amb la música, endavant la Montgrins. Moltíssimes gràcies a vosaltres, merci. Gràcies, Jordi. Mercè, gràcies. De res. Arribem a les 11, notícies, i fem la tertúlia, com cada dia. Fins ara.